Bé, doncs, molt bon dia. Avui fem aquesta compareixença també amb la Lourdes Llorente. I el que volíem comunicar-vos avui és que la CUP ha presentat un escrit per retirar-se com a acusació popular en la causa del 3%. Ho fem perquè ja hem complert els nostres objectius en aquesta fase d'instrucció, en aquesta fase d'investigació. Han estat 3 anys en els que la CUP ha estat present tant en els jutjats ordinaris com en l'Audiència Nacional. El que hem volgut fer amb aquesta personació com a acusació popular és, com sempre, seguir aquesta línia de treball, aquesta línia inqüestionable de la CUP en la lluita contra la corrupció. Entenem que ara mateix, després d'aquesta fase d'investigació, és el moment de les administracions perjudicades. I, per tant, el que fem avui també és un moviment coordinat amb l'Ajuntament de Sant Cugat, que s'ha personat com a acusació particular, com a administració perjudicada en aquesta causa. I, per tant, pren el relleu com a acusació particular. Ja sabeu que la CUP formem part de l'equip de govern de Sant Cugat. Què hem fet fins ara? Què hem pogut garantir durant aquesta fase d'instrucció i d'investigació en què la CUP, com a formació política, hem estat els únics que hem estat presents com a acusació popular? En primer lloc, hem permès precisament donar lloc a aquesta fase de judici oral en la que les administracions perjudicades ara poden presentar-se precisament per reclamar tots aquells perjudicis que hagin pogut patir per aquestes conductes. I, per altra banda, també ens ha servit ser presents en aquesta fase d'instrucció i d'investigació i també estar presents en aquesta lluita tant a dins com a fora de la sala per precisament esclarir els fets i obtenir un processament dels màxims responsables de les finances de Convergència i dels propis partits de Convergència i el PDeCAT. Veiem que inclús el jutge en la interlocutòria parla d'una enginyeria societària. De totes maneres, ara la Lourdes ens acabarà d'aclarir els fets concrets. En aquest sentit, nosaltres creiem que hem fet una molt bona feina, que la nostra lluita contra la corrupció és inqüestionable, que ho fem sempre des de tots els fronts i, per tant, avui volem que cedir la paraula precisament a la Lourdes en nom de l'equip de govern de l'Ajuntament de Sant Cugat. Hola, bon dia. Soc la Lourdes Llorente, de la CUP de Sant Cugat, tinenta d'alcaldia de Transparència, Bon Govern, Municipalitzacions, Participació i Barris de l'Ajuntament de Sant Cugat. La CUP de Sant Cugat es va presentar en diversos lemes en la campanya del 2019. Un d'ells era Fem net, aixequem catifes. A data 30 de juliol d'aquest any vam tenir coneixement de la interlocutòria dictada pel jutge del Jutjat Central d'Instrucció número 5, en el cas del 3%, interlocutòria per la qual es dona per finalitzada la instrucció i s'obre un període per o bé demanar diligències complementàries o bé presentar els escrits d'acusació. En tenir coneixement d'aquesta interlocutòria, des del grup municipal de la CUP Sant Cugat, procés constituent, vam proposar al govern de Sant Cugat personar-nos com a acusació particular en aquesta causa com a perjudicats pels possibles delictes comesos. En aquestes diligències s'investiguen la comissió de fets que podrien ser constitutius de delictes d'associació il·lícita o organització criminal,
frau a les administracions públiques, tràfic d'influències, suborn, el cohecho, i el blanqueig de capitals. Com a parts personades, com a acusació estava el Ministeri Fiscal i també la CUP Nacional i l'Ajuntament de Barcelona. Nosaltres vam pensar que com a administració pública teníem l'obligació no només de presentar lemes a les campanyes, sinó també de fer efectius aquests lemes. I lluitar contra la corrupció significa també participar activament d'aquests procediments. Per poder, si és possible, ajudar a la investigació dels delictes, per poder tenir una actitud activa en l'exercici de les accions penals i civils i, per tant, fer les reclamacions dels danys que l'Ajuntament de Sant Cugat, en aquest cas, hagi pogut patir, no deixar només en mans de tercers, en aquest cas el Ministeri Fiscal o l'Ajuntament de Barcelona, la resta del procés, que conlleva una qualificació provisional de la causa, la participació en el judici oral, en el seu cas en l'execució de la sentència, etc. Sinó també participar d'una manera activa, proactiva, en totes aquestes parts del procediment. Pensem que aquesta decisió era molt necessària i en coordinació amb la CUP Nacional, es veu més necessària encara ara, es deixen l'acusació popular i ens donen pas perquè acusacions particulars, perquè persones perjudicades, podem accedir-hi a fer aquestes reclamacions. Pensem que les administracions afectades, a més, són aquelles que, que tenen més capacitat per ajudar a la investigació de fets, com aquests que s'estan jutjant, però està clar que quan aquestes administracions depenen de les organitzacions o dels partits polítics que estan investigats, aquestes administracions no tenen cap interès en comparèixer com a acusació particular. I això no ens estranya. En aquest procediment, a Convergència Democràtica de Catalunya i PDeCAT estan imputats, estan investigats. La interlocutòria del jutge instructor assenyala, podeu veure a partir de la pàgina 298 següents, que analitza la participació d'aquests dos partits, i a la pàgina 300, concretament, s'assenyala el següent. La conclusió alcançada és que la supuesta dissolució com a actor polític de Convergència Democràtica de Catalunya i la creació del PDeCAT com un nou partit polític pudiera definir-se com merament aparent, al conservar-se en el nou partit una identitat substancial amb la estructura, funcionament i recursos humans i materials amb els que comptava l'anterior partit i que en molts casos són titularitat de Convergència. Estos indicios parecen corresponderse con el hecho de que, a los limitados efectos que ahora nos interesan, la creación del PDeCAT se podría identificar como una mera transformación o incluso con un simple cambio de apariencia del partido que impulsa su creación, Convergencia Democrática de Cataluña, para eludir las responsabilidades penales que hubieran podido incurrir. Res més, moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta... Aclariment. Perfecte. Sap greu perquè a banda de Sant Cugat també tenim preguntes d'altre àmbit. No sé si algú té alguna sobre Sant Cugat o si podem fer també d'altre en tema nacional. Si algú té alguna pregunta sobre Sant Cugat, que la formuli primer. A mi m'interessarà... Després, diguem-ne, una exposició en castellà breu, diguem-ne, d'aquesta intenció, bueno, d'això que heu anunciat, d'aquest anunci de la CUP d'apartar-se com a acusació popular donant el testimoni, diguem-ne, a l'Ajuntament de Sant Cugat, però també ens interessa altres qüestions de l'actualitat. Gràcies. Bien, pues hoy anunciamos que la CUP se retira como acusación popular después de 3 años presente en el procedimiento de instrucción, de investigación, tanto en la justicia, en los juzgados ordinarios como ante la Audiencia Nacional. Ha sido un proceso de investigación largo, pero creemos o afirmamos que hemos cumplido
nuestros objetivos. En primer lugar, entendemos que nuestra participación en esta fase de instrucción como acusación popular, en la que hemos estado solos como formación política, ha servido para dar paso a que las administraciones perjudicadas puedan personarse como acusación particular en este procedimiento para reclamar los eventuales perjuicios que hayan podido ocasionar la comisión de estos presuntos delitos. En este sentido, damos el relevo, damos paso al Ayuntamiento de Sant Cugat, que se personará como administración perjudicada y, por tanto, como acusación particular en este procedimiento, y por lo tanto la CUP seguirá presente en este procedimiento porque, como bien saben, forma parte del equipo de gobierno del Ayuntamiento de Sant Cugat. En este proceso hemos conseguido precisamente esclarecer los hechos y finalmente han sido procesados los máximos responsables de las finanzas de Convergència Democràtica y, por otro lado, también los partidos en concreto del PDeCAT y de Convergència. De... Hola, soc l'Anna Poc de TV3. Ai, clar. Amb aquest apunt en tenim prou, gràcies. Mira, és un embolic, això. Sí, digues, Anna. Mira, sobre qüestions de la política nacional, ahir el president Torra, justament a TV3, deia que si fos el cas que ens trobéssim aquí al Parlament que s'hagués d'investir un altre candidat a la presidència de la Generalitat, demanava que especialment als grups independentistes, deia que no entendria que hi hagués un altre candidat. No sé si també és la postura de la CUP. I a banda, creieu que el president hauria d'anunciar una data d'eleccions just abans de ser inhabilitat o just després, o que s'ha de posar en marxa automàticament, o perquè el president ahir apuntava la possibilitat, deia, he desobeït dues vegades, podria no ser l'última. És a dir, el president ha de marcar una data d'eleccions preveient que el Suprem l'inhabilitarà o no? Bé, el que és evident i ja fa mesos que ho repetim és que aquest escenari no és nou i que tard o d'hora es produirà la inhabilitació del president de la Generalitat de forma absolutament injusta i amb un altre episodi repressiu protagonitzat per als aparells de l'Estat. Davant d'aquesta situació, nosaltres hem emplaçat i seguim emplaçant el màxim d'actors polítics i socials per arribar a un consens de com culminar aquesta legislatura i que aquest episodi o aquest fet repressiu concret no torni a ser un altre, diguem-ne, un altre vodevil, un altre escenari com el que ens hem trobat en d'altres ocasions, no? Quan hi ha hagut la suspensió de determinats diputats represaliats o quan precisament es va voler fer efectiva aquesta sentència quan encara no era ferma. I per tant, nosaltres seguim apel·lant o instant a tots els actors a poder arribar a un consens per culminar aquesta legislatura. Sí, però estaríeu d'acord que no s'hauria de presentar aquí al Parlament cap altre candidat per ser elegit president? Crec que això és un consens bastant ampli, és a dir, que no hi hagi un altre candidat que no sigui en Quim, és a dir, que no es presenti un altre candidat dels que avui formen part del Parlament. Una nova investidura representaria al final acatar aquesta inhabilitació. I el president hauria de convocar eleccions? Bé, nosaltres entenem, ja ho hem dit en milers d'ocasions, que aquesta legislatura està esgotada, que aquest govern no està responent a les necessitats tan concretes que té el país en aquests moments, però per altra banda també apel·lem a un consens perquè nosaltres no volem fer de la necessitat virtut i entenem perfectament que si el president és inhabilitat precisament per la
per l'actuació, novament, dels aparells repressius de l'Estat. I, per tant, en aquest sentit, i des d'una vessant de solidaritat antirepressiva, entenem que el més adequat seria que el màxim d'actors polítics i socials arribéssim a un acord de com culminar aquesta legislatura i no tornar a generar un altre espectacle de desacords al voltant d'una acció repressiva de l'Estat. Entenem que davant de la repressió hem de ser fortes i hem de poder fer-ho des del consens. Moltes gràcies. Sí, hi ha alguna pregunta més? Sí, de fet, eren els temes que ens interessaven també, coincidim, no sé si alguna punt en castellà al voltant de quina resposta consensuada hauria d'haver-hi davant de la possible inhabilitació del president Torra i quan haurien de convocar-se aquestes eleccions. Gràcies. Bien, pues nosotros repetimos que este escenario, el escenario de inhabilitación del presidente, no es un escenario nuevo. Sabemos que la inhabilitación del presidente llegará tarde o temprano por la actuación de los aparatos represivos del Estado. Una nueva ofensiva represiva más contra nuestro pueblo y, por lo tanto, ante esta situación seguimos instando, seguimos apelando al máximo de actores políticos y sociales para poder llegar a un acuerdo, a un consenso de cómo culminar esta legislatura, pero que este consenso se base precisamente en la denuncia de la represión y en volver a manifestar que tiene que ser la gente la que decida quién es el presidente de un país y no unos tribunales en base a una actuación represiva. Sí, a mí también me interesaría una breve valoración que hacen desde su partido. Bueno, estamos asistiendo a la fragmentación del espacio posconvergente precisamente estos días, con Puigdemont y los consejeros dándose de baja de SPDCAT, Artur Mas parece que va por otro camino, en fin, ¿qué valoración hacen desde la CUP? Bien, hoy precisamente hablábamos un poco de estos cambios de siglas constantes. Entendemos que un giro ideológico de una formación o una organización política no es solo un simple cambio de siglas, sino que se tiene que demostrar con acciones políticas concretas. Veíamos como Lourdes nos explicaba, ¿no?, que en la página 300 de este auto que ha dictado el juez en el caso del 3%, se habla de una coincidencia de recursos humanos, de funciones entre, por ejemplo, Convergència y el PDeCAT. Hemos visto también cómo ha habido un traspaso de recursos económicos de Junts per Catalunya a estas dos formaciones. Bien, ya veremos en qué acaba todo esto, pero nosotros seguimos diciendo que los virajes políticos de las organizaciones políticas no se demuestran con un cambio de siglas, sino que se demuestran con acciones políticas concretas. En català, sisplau, també aquesta reflexió sobre Junts per Catalunya, PDeCAT, la gent que va de PDeCAT estripant el carnet cap a Junts per Catalunya. Avui Artur Mas mateix ha dit que es queda al PDeCAT. Bé, precisament nosaltres tornem a repetir que un viratge polític, un canvi d'estratègia no només es demostra amb un canvi de sigles, sinó que es demostra precisament amb accions polítiques concretes. Avui hem vist, per exemple, parlant d'aquest cas del 3%, que la interlocutòria, el propi jutge, a la pàgina 300 concretament, parla d'aquesta coincidència de funcions i recursos humans i aquest canvi que sembla que només és una mera aparença, però no un canvi real, no?, entre Convergència i el PDeCAT. Hem vist també com els recursos del grup parlamentari de Junts per Catalunya han anat destinats tant a Convergència com al PDeCAT. Bé, ja veurem en què acaba aquest canvi de cicles, però si realment és un canvi o un viratge ideològic, s'haurà de demostrar amb accions polítiques concretes. Bé, doncs si no hi ha més preguntes, doncs moltíssimes gràcies.